La revista. Res, molt satisfets i satisfetes d'haver firmat aquest pacte de governabilitat per Cap de Pere. Crec que és un repte per tots nosaltres, però els resultats de les urnes varen xerrar clar. Cap de Pere necessitava un canvi, volia un canvi, i amb aquest pacte crec que podrem fer molt bona feina conjunta per dur a Cap de Pere on se mereix i tenir una gran estabilitat.